El que anem a fer és recórrer a través d'un reportatge els 32 refugis antiaeris que es va construir a la localitat valenciana de Quart de les Valls. Es van construir, com dic, durant la Guerra Civil, molts d'ells dins de l'interior d'algunes cases particulars i estan interconnectats entre d'ells. En A Punt Directe esta vesprada vos convidem a recórrer els budells de la memòria històrica. El passeig pels carrers de Quart de les Valls ens conduïx fins a esta casa, una vivenda que amaga en el seu interior l'accés a un dels 32 refugis que es van construir a esta localitat del Camp de Morvedre durant la Guerra Civil. N'hi ha un Quart de les Valls, Valls de Quart de les Valls, i això poca gent, inclús del poble, ho sap. Aquest és un refugi privat i públic. És a dir, és el refugi que hi havia al carrer del Crist Públic, però que comunicava en dues cases privades. És l'únic refugi, avui per avui, que se pot aplegar a entrar. Té una capacitat de 50 persones. En els passillos on hem estat no podia quedar-se la gent. En aquestes cambres on estem nosaltres situats és on venia la gent a amagar-se. Nosaltres hem aplegat amb acord que aquest refugi es visitarà 2 vegades a l'any sols, perquè n'hi ha que tenir en compte que entrem per una casa d'una persona que és particular, i la idea és fer conèixer a la gent del poble aquestes galeries, per a què serviren. L'Associació per la Recuperació de la Memòria Històrica El Molí ha iniciat la rehabilitació d'este conjunt de refugis, un projecte complementat amb un documental que recorda el paper que va tindre el poble com a refugi durant la guerra. Quart de les Valls es va convertir en un poble refugi. Per què va acollir tanta gent de fora, tants refugiats de fora? Va ser un poble refugi perquè era un poble que estava situat en una zona no estratègica. Es documenten unes 724 persones que vingueren de fora, en 2 onades diferents. No obstant, sabem que vingueren moltes més, que al final no pogueren ser documentades, perquè en la segona onada, quan l'exèrcit dels sublevats es va aproximar per Castelló, ja va vindre tanta gent que no pogueren ser tots documentats. Amparo té 95 anys i encara recorda la llau de gent que va arribar al poble fugint de la guerra. Moltíssima, ja t'he dit, tots eren de la part de Castelló, perquè, clar, és on tenien la guerra, perquè la guerra estava a Talavant. Els refugis pràcticament duen 80 anys tancats. Què li pareix que els tornen a obrir ara? Ui, doncs, mira, m'agradaria veure-los. Encara que me trobo encara en la casa a mi també, però m'agradaria veure-los. Perquè és que els recorde com un ensomi. Perquè estaves en un garrero fondo i te posaves allí estaves allí callaeta. No respiràvem, perquè se pensaven que anàvem a ofegar-se.